Amb les espases pots tallar colls i en canvi no pots cosir bufant. És inevitable estar agraïda a tots els companys de professió amb qui fas duet, però hi ha un plus d'admiració, com comprendràs amb Joan Baez, per exemple, una dona de 80 i llargs ja, que és un emblema que només pensar que ella va estar a la marxa amb Martin Luther King, penses que és un mite vivent i que va estar al Woodstock i que ha cantat en Beatles, en Queen, i que és una dona que s'ha ficat una armilla antibales i se'n va anar al Vietnam de l'època o se'n va anar a Bòsnia, no? Una pacifista, encarna perfectament el que és una cantautora, no? De compromís a la vida i de compromís musical als escenaris. Ella es veu que té tradició del país on va convidar algú d'aquell país, no? Com per fer una guinyada al públic d'aquella terra. I a través d'un amic comú, en fi, doncs, m'arriba que li puc fer uns coros. I clar, imagina't, és una cosa que encara l'explico i m'he d'anar pessigant una miqueta per dir, en sèrio, que era jo? Un gra de blat m'ha tret la força de volar, però us ho juro, s'ha acabat, tinc per davant tota una vida. I no patixo pel destí que un cop lliurada del botxí no ha d'haver-hi cap perill perquè mantengui amb les veïnes. La gallina ha dit que no. Sí, recordo, hi havia com una mena de casal d'estiu que es deia Triat l'Estiu, que de fet igual encara existeix. Va dir que és el primer any que es feia quan jo vaig anar. I va vindre un monitor de Barcelona que feia béisbol. I era un punky. I ell va vindre carregat de cintes de casset de los Ramones i Sex Pistols. I va ser el primer cop que jo vaig escoltar algo de rock amb ell. I me va impressionar moltíssim. I més o menys en aquella època, mon cosí Javi, que ell és 5 anys més gran que jo, ell se va comprar una guitarra elèctrica i va muntar una banda de grunge. I jo anava a veure'ls assajar de quan en quan i m'impressionava moltíssim. Per mi era la millor banda que he vist a la meva vida i, uau, per mi era molt bèstia, allò. I això em va fer desenfundar una guitarra que voltava per casa. Però d'amagat, perquè no me la deixaven tocar. Allò no era un joguet. Llavors, l'agafava d'amagat. I vaig aprendre a tocar un parell de cançons de Nirvana. Aquest va ser el meu principi. Un col·lega em va ensenyar... I quan vaig aprendre a fer-ho, li vaig ensenyar a mon pare, mira què he après a fer. I em va fer... Va dir, això no és un joguet. A ell no li agradava Nirvana. Era més de Pink Floyd. La qüestió és que no li feia cap gràcia que jo agafés la guitarra, perquè no donava ni un duro de que fes res de bo amb ella, com era natural, a més. Saps que jo estaré prop teu, pintant el cor un estel. Quan encendrem la flama, per fi emprendrem el vol. Jo recordo sortir, quan dient el teu nom, surts pel túnel de vestidors i mires allò i sents aquell... com la pel·lícula de Gladiator, sents aquell... aquella cosa que és la primera vegada que et passa. Com esteu, culers? I veus el teu careto a les pantalles gegants i dius, hòstia, és una experiència, i això amb 27 anyets, 28 anyets. Seguiré l'impuls de veure i més enllà. Vull saber quan. I després he tingut relació amb la plantilla del Barça, del gran Barça de Guardiola, dels últims 15 anys. El Gerard Piqué, amb Messi... Amb Messi li vaig signar el seu primer disc en català, diguéssim, que m'ho va dir ell. El Bojan, Valdés, l'Albert Jorquera... Sí, em vaig conèixer uns quants. Llavors era com... Era un subidón, no? Artista que ja no està. Quan tornarem a la
hem fet un recorregut per veure les espècies que hi ha a la finca, tot observant-les amb telescopi i prismàtics. I després els mamífers hem estudiat en diferents mètodes. Un que és la càmera de fototrampeig, per estudiar mamífers que passen per aquí. Es dispara amb el moviment, això. I després també hem fet un seguiment de micromamífers amb trampes Sherman. Ma iaia preparava la pasta, però és que, clar, baixaven uns cosins, mon germà i jo, i tots allí, en l'Orribell, fent la massa. Clar, jo era un crio, però és que tenia 3 o 4 anys, i me'n recordo que el que ens encantava era quan tiraven l'ou. Tiraven l'ou i nosaltres posàvem les mans així, ma iaia tirava l'ou i tenies totes les mans plenes d'un rovell i t'anava lliscant. I era fastigós però meravellós, saps? Perquè estava fresquet. Bueno, jo recordo molt aquestes sensacions tan vives. I les olors, de que la pasta estigués feta i menjar-te-la, i un sabor raro, no? Perquè senties molt l'anís. I després, el que era molt xulo era pegar-li cops a la massa. Havíem de pegar. Les coses que fas, les coses que dius,